I'm Elsa Hackett. I'm from Cardedeu. Elsa, en català, sisplau. Ah, perdó. Hola, em dic Elsa Hackett, tinc 18 anys i el meu pare és anglès. A is apple pie. Amb el meu pare em mantinc superbé. Ens agrada fer moments british. Quan tenia 3 o 4 anys, vivia a Aragó i vaig dir, mami, yo quiero ser cantante de jotas. Però en aquest moment vam tornar a viure a Catalunya i va canviar el plan. A l'escola tampoc ho vaig passar gaire bé amb això. No quedava per les tardes, sinó anava a fer música tota la tarda. I he estat molt insegura en diferents èpoques. I ara més o menys crec que començo a estar més connectada, no?, amb mi mateixa. La Elsa és una de les ànimes principals del nostre cor. És una de les primeres que va tenir la iniciativa de fer aquest projecte i tirar-lo endavant. La veu de la Elsa és com molt màgica. No? El primer dia que vaig estar a un assaig amb tots junts i la vaig sentir cantar, recordo que em va posar la pell de gallina. Tu em dius que les coses... La Elsa és molt especial. Té una sensibilitat per tot, per la música, per l'art. I si vol fer una cosa, doncs treballa per fer-la i l'aconsegueix. I em matxaco molt a mi mateixa per arribar on vull arribar, no? Vull el que vull, sé que vull música, que vull cantar, això està clar, no?